Hola, em dic Marcel. Vaig estudiar animació 3D i realització i vaig fer les pràctiques d'Erasmus als Països Baixos, a Eindhoven. Com podeu observar, aquí vivia jo, amb altres companys de feina, italians, francesos i marroquís. La meva feina consistia en gravar i editar tot tipus d'events esportius, com ara entrevistes, entrenaments i partits. La meva rutina diària es basava en gravar durant el matí tots aquests events i a la tarda acostumava a editar. Alguns matins lliures aprofitava per anar a l'oficina amb els meus companys i avançar feina, com ara organitzar les xarxes socials. Tot el material me'l donaven a la feina, però bàsicament utilitzava una càmera, un trípode, un dron i el meu ordinador personal per tota la part de postproducció. Ha sigut una de les millors experiències de la meva vida, molt enriquidora i natural. He tornat amb ganes i forces de seguir creixent com a persona i com a professional. El meu antic mòbil va morir i vaig perdre moltes imatges i vídeos, però aquí us deixo un recull de les que vaig poder recuperar. Us recomano amb totes les meves forces que us atreviu a viure aquesta experiència, que l'afronteu amb ganes d'aprendre i d'empapar-vos de coneixements i cultures. No us en empenedireu. Molta sort a tots i a totes.